En aquest ben dit parlarem de la diferència entre adreça i direcció. Amb adreça, designem les dades que indiquen el lloc on s'han d'enviar les comunicacions. Els usos més comuns són adreça personal o postal, que és la indicació del domicili, i adreça electrònica, que és la del correu electrònic. Direcció expressa l'orientació d'un moviment. Anàvem en direcció a la ciutat. En la ruta pel bosc hem pres una direcció equivocada. També designa l'acció de dirigir o comandar. Va assumir molt jove la direcció de l'empresa, o bé les persones que componen els òrgans que dirigeixen. Ha dimitit tota la direcció de l'institut. Noteu que, en contraposició al castellà, l'ús adequat en la nostra llengua és similar al que fan l'anglès, el francès o l'italià, que diferencien, respectivament, entre address i direction, address i direction, indirizzo i direzione. Ben dit, l'adreça és la personal, postal o electrònica on ens han d'enviar les comunicacions. I la direcció és l'orientació d'un moviment o bé l'acció de dirigir i les persones que dirigeixen una entitat.